Hola, demà és Sant Anastasi, patró de Badalona, al qual dediquem la festa major. I avui, la vigília, cremem el dimoni i just abans l'àliga fa el seu ball de majestat per iniciar les festes. Malauradament, enguany, maig de 2020, no podrem tenir festa major, no cremarem el dimoni, ni l'àliga ballarà el seu ball. I si poguéssim sortir al carrer per aplegar-nos tots, trobaríem a faltar moltes cares que ja no veuran cap més Sant Anastasi. Per això, per ells, per tots vosaltres, el ball de l'àliga.